d'organitzar una cursa solidària per donar els diners a una ONG que és Save the Children per ajudar nens del Sahel i per cada quilòmetre els nens donen diners i bueno, fa una cursa que ens ho passem tots molt bé. Hem estat uns quants dies organitzant-ho, hem dividit les feines i ens vam passar molt bé amb els ordinadors fent projectes i ha estat molt divertit. A mi la guiada aquesta m'ha semblat molt divertida perquè tu passes bé i ajudes els nens que necessiten aquests diners. Una manera de fer participar tota l'escola és fer unes curses totalment, diríem que no competitives, encara que els nens s'ho prenen massa competitiva, però no competitives perquè tota l'escola d'alguna manera participi, gaudeixi, es faci una mica seu el missatge que volen transmetre les ONGs. A nosaltres ho fem des del curs passat, és la segona vegada que ho fem. El primer any va anar molt bé, i aquest any esperem que també vagi molt bé a nivell de recaptació. Tot això, en definitiva, és una manera de recaptar fons per ajudar, diguem, el personal que es troba allà pel tema de la lluita contra la malnutrició. Cada any Save the Children divideix els seus projectes en diferents zones. No? Sempre se centren a la zona del Sahel, que és el nord d'Àfrica. El curs passat va estar destinat a Mali, i aquest any va destinat a Burkina Faso. Kilómetros de Solidaridad es una de las iniciativas más importantes que tiene Save the Children en España, ¿no? En la que participan 1.700 centros, 400.000 niños involucrados, ¿no? Y yo creo que tiene importancia por una doble faceta. Por un lado, porque durante un curso escolar completo los niños trabajan conociendo la realidad de otros niños en países que viven en circunstancias mucho más difíciles. Y por otro lado, porque los niños se implican y se movilizan y movilizan a sus familias para conseguir ayuda directa para los niños que viven en estas situaciones en otros países, ¿no? Entonces tiene este doble componente. La semana pasada les vam enviar una carta, ¿vale?, informant de tota aquesta moguda. Hi ha hagut alumnes de la classe de segon B que han passat per totes les aules explicant-ho també. I llavors cadascun dels alumnes té un carnet de participació, un carnet del corredor. Llavors aquest carnet indiquen el nom de l'alumne, els quilòmetres que fan i el nom dels patrocinadors. No hem posat cap xifra significativa ni cap preu mínim, sinó que ho hem deixat a criteri de les famílies, més que res perquè alguns podran aportar més, altres podran aportar menys, i per tant, a partir d'aquí, tots els diners són benvinguts. Doncs avui hem fet la cursa de Save the Children per ajudar els pobres. Jo crec que està molt bé donar diners als pobres i a part ens divertim una mica corrent. Doncs participar amb els meus amics i ajudar els pobres que no estiguin malalts i que no tinguin una malaltia. Córrer amb les companyes de classe i ella estava molt cansada i li he dit: va, tu pots, dona'm la mà i hem corregut juntes.